I el Manco 100 immigrants han mort pel naufragi de la seva embarcació davant les costes de Líbia. I Espanya, una pastera amb 58 subsaharians, ha estat rescatada per salvament marítim a prop de l'illa d'Alboran. Els immigrants, entre els quals hi havia un nen petit, han desembarcat la nit passada al port de Motril, a Granada. Tots es troben en bones condicions i han estat atesos per Creu Roja, que els ha prestat una primera atenció sanitària i alimentària. En total, són ja 190 els immigrants rescatats a Motril en les darreres hores que estan a disposició de la Policia Nacional, que els ha hagut d'allotjar a un pavelló esportiu per manca d'espai.